Bé, bona tarda a tothom. En nom d'Òmnium i de manera molt especial d'Òmnium Ciutat Vella, que és qui organitza aquest acte, sigueu molt benvingudes i molt benvinguts. Arrenquem amb la conferència d'avui del professor Ferran Requejo, que de seguida us presentarà Toni Badia, president d'Òmnium Ciutat Vella. Arranca, us deia, el cicle de xerrades que hem organitzat sobre pensament i actualitat amb aquest títol que ens agradava molt, que és l'hora del present, per intentar pensar-lo, el present, amb l'hora i el dia, i que, com sabeu, es desplegarà en 5 dimecres alterns, és a dir, un sí, un no, durant les properes setmanes en aquest auditori, el de l'Escola Massana, que tan amablement ens dona acollida. O sigui, moltes gràcies al Xavi Campany, el director de l'Escola Massana i també membre de la Junta d'Òmnium Ciutat Vella. Avui és 16 de maig i ara, d'aquí una hora i mitja, farà exactament, com sabeu, 6 mesos que la jutgessa Carmen Lamela de l'Audiència Nacional decretava l'entrada en presó de Soto del Real de Jordi Cuixart, el nostre president, el president d'Òmnium, i de Jordi Sánchez fa exactament 212 dies. I com cada dia, des d'aquell 16 d'octubre, lamentem que no pugui acompanyar-nos, com segurament segur seria el seu desig, i d'exigir-ne la seva llibertat incondicional com la de la resta dels presos polítics. Quan vam començar a parlar d'aquest cicle amb la Junta d'Òmnium Ciutat Vella, vam pensar en organitzar el que al final ha acabat sent, que és un cicle de xerrades més que de conferències, amb unes quantes sessions que ens permetés que en aquests temps convulsos, enfebrits, accelerats, amb aquesta estranya barreja d'entusiasme però també de drama i de dolor, que a sobre estan marcats per una repressió política sense precedents en els darrers 40 anys, que ens proporcionés o ens servís per aportar-nos una mica de llum, i sobretot materials per a la reflexió, per poder pensar en comú, que és l'objectiu d'aquestes sessions, al voltant d'algunes qüestions que ens ocupen i que ens preocupen. Hannah Arendt, en un llibre que va publicar als anys 60, que es titulava Homes en temps d'obscuritat, deia que quan més obscuritat hi ha en els temps que es toca de viure és quan més falta en tenim d'una mica de llum, per intentar pensar-los, per intentar establir una mica de distància que no ens arrossegui la urgència de les coses quotidianes. Després de moltes converses, unes quantes converses, vam decidir de centrar-nos en aquest cicle en la reflexió al voltant d'alguns pocs conceptes, que són les 5 nocions que articulen aquest cicle. Nocions, pensàvem, totes elles que usem contínuament, però que com passa de vegades amb les monedes, que a força de passar-les de mà en mà acaben tan gastades que acaben desdibuixant una mica els seus perfils, són nocions que al capdavall acaben significant-ho tot i moltes vegades no significant res. I d'aquí una mica la idea de recuperar 5 nocions claus del pensament polític, com són la democràcia, amb la que començarem avui, però també la política, la resistència, la memòria o els drets humans, que ens semblaven que eren i tenien, amb el present que volem pensar, una certa urgència. No pas per fer-ne 5 classes perquè ens expliquin què és la democràcia, la política, la memòria, els drets humans o la resistència, sinó per problematitzar-les, per veure una mica el seu abast, per veure la seva validesa i també els seus dèficits en l'actualitat i sobretot per abordar a partir d'aquestes nocions els reptes amb el qual cadascuna d'aquestes 5 grans nocions encara avui, a 2018, ens interpel·len des del present. I d'aquí el títol, l'hora del present, per intentar pensar amb algunes nocions i per tant per acotar algunes de les moltes coses que podríem abordar-ne, algunes eines, que per això haurien de servir les idees, per pensar les coses que passen i les coses que ens passen. I per fer-ho, des del principi vam voler convidar a ponents, a 5 ponents, que són els que hi ha al final, que han pensat i treballat al voltant d'aquestes nocions durant dècades, en algun any, com és el cas del professor Ferran Requejo, i que a més 5 ponents que tenen moltes coses a dir i que no sempre les seves veus s'escolten amb la nitidesa i amb la recepció que seria desitjable.
davant les presses que tots tenim i sentim davant de les qüestions urgents, era una mica la voluntat de prendre'ns una mica de calma, de fer una mica d'aturada, encara que fos en aquestes 5 sessions d'una hora i mitja, i per tant tampoc no ens semblava que demanàvem massa, de ralentitzar el temps vertiginós que ens va empaitant d'un dia a l'altre, per, més enllà d'aquestes qüestions urgents, pensar algunes coses importants. Els 5 conferenciants del cicle, com ja sabreu, 2 homes i 3 dones, són intel·lectuals de referència internacional que sempre i en qualsevol qüestió val la pena d'escoltar, però de manera molt especial amb aquestes qüestions que toquen a nocions troncals de les seves preocupacions. Són a part de Ferran Requejo, que ens acompanya avui, com sabeu, David Fernández, Marina Garcés, Queralt Soler i Anaïs Franquesa. El cicle està organitzat, com haureu vist pel títol, amb la mateixa estructura, són les 5 nocions acompanyades d'un adverbi que és avui. Per tant, la democràcia avui, però també la política avui, la resistència avui, els drets humans avui, la memòria avui, amb la voluntat una mica, com us deia, d'abordar qüestions que, com és el cas de la democràcia, del qual ara el professor Requejo ens en parlarà, nocions que tenen 25 segles d'història, d'una història llarga, llarguíssima, amb moltes variacions, una història en molts casos interrupta, i més el de la democràcia, aquí, des d'on estem parlant, i que val la pena una mica de veure què és el que aquestes velles nocions, democràcia ve del grec, per tant estem parlant d'una noció que apareix fa 2.500 anys, quina és la validesa i el que ens preocupa avui. Ens semblava molt important que fos aquesta la primera, justament la paraula democràcia, perquè està en el cor de bona part de totes les coses de les que estem parlant. Deixeu-me només recordar que abans d'ahir el vicepresident del Parlament, Josep Costa, jurista reconegut, en aquest espai plural que és La noche en 24 horas de Televisió Espanyola, em deia amb una alegria realment molt preocupant si es valora les cares que l'escoltaven els ponents d'aquesta mesa, va dir quasi bé sense embuts que avui tenim més que problemes per reconèixer que l'estat espanyol sigui un sistema democràtic. Per tant, què és això de la democràcia? Què és això de la democràcia avui? Què la posa en perill? Què l'amenaça? Quins són els seus dèficits? Quines són les seves modulacions? Ens semblava que no hi havia millor forma d'abordar aquestes qüestions complexes que amb una persona com Ferran Requejo, a qui li vull donar molt sincerament les gràcies per haver acceptat pràcticament al minut que va rebre el correu electrònic que sí que estava disposat a participar en aquest cicle. Us deixo amb Toni Badia, que serà qui el presentarà, ja per donar pas a poder escoltar el professor Requejo. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. Ferran Requejo és professor catedràtic de Ciència Política de la Universitat de Barcelona, de la Universitat Pompeu Fabra, perdó. En aquest sentit l'error és estúpid perquè és col·lega meu, que soc professor de la Pompeu Fabra també. La seva té una formació molt àmplia, llicenciat i doctor en filosofia, llicenciat en història i té també tots els cursos, excepte el treball final, en enginyeria. Per tant, una formació polièdrica que segur que és una part de les raons que fa que les seves publicacions siguin de tant interès per tots plegats. És autor de nombrosos llibres i estudis acadèmics. Les seves línies d'investigació principals són les teories de la democràcia, el federalisme i les democràcies plurinacionals, el liberalisme polític i la socialdemocràcia i la filosofia i teoria política. A part de la seva activitat acadèmica, és un col·laborador habitual en la premsa, a La Vanguardia i a l'Ara actualment. És membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Ha estat membre del Consell Assessor per la Transició Nacional.
ha col·laborat diverses vegades amb Òmnium en actes públics i en sessions de treball. És per nosaltres un honor que realment obri aquest cicle i ja res més. Ferran, endavant i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies per aquesta amable presentació i primer agrair-vos la invitació, que normalment això es fa com una cosa protocolària, però la veritat és que si vaig acceptar el primer minut és perquè amb Òmnium fa molts anys que col·laboro i sempre em sento com a casa, és a dir, que no tinc cap en absolut reticència ni molt menys, al revés, és a dir, que sempre he col·laborat i amb molt de gust. Deia que havia acceptat el primer minut, malgrat que Xavier Antic i Antoni Badia, quan em van proposar el tema, no s'hi van posar per poc, perquè la democràcia avui, diu, això ho has de resumir més o menys en 45-55 minuts, bé, és una mica inabastable, això ja se sap. Aquest és un tema molt atractiu, però també molt complex. Miri, els explico una mica tal com ho he estructurat. Així, si a algú no li interessa, ja se'n pot anar, perquè a la vida hi ha moltes coses interessants a fer, no? Primer faríem 4 pinzellades introductòries, després els hi mencionaré el que jo crec que són 5 problemes que tenen les democràcies avui, no aquí, a tot arreu, les democràcies. Al final analitzarem d'aquests 5, 4, perquè tampoc tenim més temps, d'una manera també accelerada, els problemes i possibles solucions de cada un d'aquests problemes, encara que siguin solucions parcials, però al mig, entre plantejar els problemes i analitzar-los un amb un, els hi voldria fer unes reflexions perquè crec que a vegades tot això de les democràcies no s'analitza bé o prou bé. Introduirem com unes idees analítiques per tal d'estudiar o analitzar bé els problemes i no parlar per parlar, que moltes vegades amb el debat polític, parlamentari, periodístic, en fi, es parla amb una alegria, jo crec que excessiva, diguem-ho d'una manera moderada. La conferència és això. És a dir que... La situació de les democràcies avui. Això de la democràcia, sobretot, ha tingut un boom en el segle XX. Si comparem quants estats democràtics hi havia a principis del segle XX i quants hi havia a finals del segle XX, no hi ha color. Hi ha hagut, com a mínim, 3 grans onades, que se'n diu, de democratització. 3 grans onades quan hi ha hagut 3 grans crisis prèvies. La Primera Guerra Mundial, immediatament hi ha un boom de la democràcia. La Segona Guerra Mundial, a partir dels anys 50, hi ha un altre boom de la democràcia. Boom vull dir que molts estats es converteixen en democràtics o parademocràtics, fan eleccions, hi ha partits polítics competitius, hi ha una certa estructura d'estat de dret, encara que no siguin perfectes, però alguns que eren totalitaris o autoritàries passen a ser democràcies, i una tercera onada que és després de l'esfondrament de l'imperi soviètic, que també és una tercera onada de democràcies. Bé, això era fins al finals del segle XX. Però com que el progrés mai és lineal, al segle XXI estem pitjor. És a dir, en el segle XXI, pitjor que a finals del segle XX, no que a començaments del segle XX. Per què? Home, doncs veiem, primer, hi ha un retrocés en el nombre de democràcies. O sigui, ara n'hi ha menys que fa 25 anys. Turquia, per exemple, ara és menys democràtica que era. Venezuela ara és menys democràtica que el que era. A més, hi ha hagut un retrocés amb algunes democràcies que ja existien, un retrocés democràtic. Són menys, potser no es pot dir que no ho siguin d'una manera frontal, però hi ha hagut un retrocés.
Estats com Hongria, com Polònia, com Eslovàquia, com fins i tot la República Txeca, que a vegades era com una esperança a principis del segle, de la dècada dels anys 90, aquí hi ha hagut un clar retrocés. Hi ha hagut una emergència forta dels moviments d'extrema dreta, sobretot a Europa. Hi ha també casos de moviments populistes d'esquerra, que això també qüestiona la democràcia, com veurem. És a dir, hi ha hagut un retrocés. En el cas que ens ocupa més la política local, o sigui, l'estat espanyol, jo crec que també es pot dir que hi ha hagut un clar retrocés, com veurem, no tant amb la democràcia, sinó amb l'estat de dret, que són dues coses diferents. I això a vegades es barreja també amb aquest debat una mica més informal que deia abans, però després ho distingirem una mica. A més, estem en un moment que han aparegut tot això de les noves tecnologies, que si internet, que si les xarxes socials, etc. I això també ha condicionat no tant la democràcia, sinó com es parla de la democràcia. O sigui, com es tendeix a potser dir analitzar és exagerat, però sí a parlar. Per què? Perquè tot això promociona, incentiva missatges curts, contundents, que són ràpidament llisquen cap a posicions bastant demagògiques. I per tant, bé, això ens ho hem de prendre, diguéssim, com una dada empírica. Es tenia l'esperança que quan puja el nivell cultural dels ciutadans, quants més, diguéssim, estudis té la població, els índexs, diguéssim, de debat democràtic pujarien. Però això no hi ha cap indicador que faci de contrast amb aquesta aparició més, podríem dir, directa, una mica, podríem dir, analíticament barruera, que fomenten les noves tecnologies. Però alhora han aparegut amb força, cosa positiva, diguéssim, hi ha hagut una certa repolitització en moltes democràcies de part de la ciutadania. Hi ha moviments molt més forts, de caràcter multicultural, de caràcter nacional, feminista, ecològic, últimament, la tercera edat pensionistes, que tot això està fent bastant rebombori. Això, diguéssim, que és una politització en positiu, que qüestiona, que critica, que expressa un descontentament, una incomoditat de bona part de la ciutadania amb com funcionen les democràcies en les quals viuen. Bé, passo a anunciar els problemes així genèrics. Primer, com lliga, si és que lliga d'alguna manera, la democràcia amb el món internacional. El món internacional no és democràtic. El món internacional no vol dir els estats, sinó les organitzacions internacionals. Hi ha alguns que tenen una esperança que en el futur el món internacional també hauria de ser democràtic. Això és una qüestió que plantejo, si voleu, pel debat. Després, hi ha debat, no? Hauria de ser democràtic el món internacional? Hauria d'haver-hi un Parlament Mundial, com si diguéssim, estructurat ja veuríem com, o per tant unes eleccions dels organismes internacionals, o no. Haurien d'haver-hi tribunals com funcionen en els estats, tribunals com el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, tot això però a escala internacional, un Tribunal Constitucional internacional, per entendre's, un Tribunal Suprem internacional. Això seria convenient, no, perquè no existeix, etc. Primer problema, democràcia, món internacional. Segon problema, quina és la relació entre la democràcia o les democràcies, és millor sempre parlar en plural, perquè de democràcies on hi ha dos d'iguals, les democràcies i tots els poders econòmics i financers, que moltes vegades escapen totalment al que són els mecanismes de les democràcies. Quin és el poder de les èlites, diguéssim, financeres, i com es relaciona això amb les democràcies concretes dels diferents estats? Qui mana? Qui pren les decisions? Els mecanismes democràtics dels estats són útils? Són eficients a l'hora
de plantejar procediments de control, etc. Això ha vingut de la mà, a més, com sabeu, sobretot a partir del 2007-2008, amb la crisi, amb una pèrdua de les polítiques redistributives, fent encara més gran la crisi de la socialdemocràcia europea, no la d'aquí, la de tot arreu, pràcticament, tota Europa. Segon problema, democràcia i món econòmic. Tercer problema, els estats de dret. Hi ha hagut una erosió, hi està havent una erosió dels estats de dret, no només aquí, sinó en altres contextos. Pràctiques de corrupció, pràctiques de frau fiscal, crisis amb la separació de poder, molt poca participació, etc. Tercer problema, estats de dret. Quart problema, que aquest ens ateny directament, no només a nosaltres, però ja en un grup més petit de democràcies. Què passa amb les democràcies en alguns contexts que anomenem plurinacionals? És a dir, que en aquell estat, en aquell context, hi ha diverses nacions que formen part d'aquella democràcia. Això segur que planteja problemes, qüestions, etc., que són diferents que aquelles democràcies que no són plurinacionals, que són uninacionals. Han de funcionar els mateixos drets en un lloc i en l'altre? O han d'haver-hi drets específics segons el context? Han d'haver-hi les mateixes institucions? Han d'haver-hi els mateixos procediments de presa d'aquestes decisions? O no? Bé, això és obre tot un altre camp. Quart problema, per tant, plurinacionalitat o, si voleu, democràcies i realitats plurinacionals. I finalment un cinquè problema que seria el mateix que el quart, però no respecte al pluralisme nacional, sinó a la multiculturalitat. És a dir, aquells contexts en els quals hi ha un pluralisme religiós important, hi ha diferents religions, practicants de religions diferents, juntament amb ateus i amb agnòstics. Quin és el paper de la democràcia en això? O pluralisme ètnic, o pluralisme lingüístic o cultural, tot això com lliga amb el que és la democràcia. Per tant, això ja es veu que és un món bastant complex. Per tant, analitzar-lo amb solucions fàcils anem malament. La complexitat implica concepcions també bastant arquitravades, bastant matitzades, i sobretot tenir una gran, i en això insisteixo sempre, no només aquí sinó a les meves classes, una gran sensibilitat per allò que passa a la pràctica. O sigui, hi ha un excés de teoricisme en el món de l'anàlisi democràtic. Per exemple, alguns partits o organitzacions socials, etc., tendeixen a simplificar massa la complexitat i a fer receptes massa, jo crec, massa simplistes. Amb tot això de les noves tecnologies, alhora el temps s'accelera, sembla que tot sigui canviant i que avui ja no valgui el que valia el que valdrà demà passat o fa 2 dies. El temps s'accelera, però també l'espai es fragmenta. O sigui, estem en una societat molt més, podríem dir, una miríada de diferents contexts diferents. Pluriculturalitat, multiculturalitat, pluralisme nacional, pluripartidisme polític, pluralisme religiós, etc. Són societats complexes. Per tant, la democràcia també ha de ser complexa. O sigui, també ha de saber recollir de la manera més, podríem dir, en fi, estructurada possible, el que la gestió d'aquesta pluralitat comporti el mínim de riscos o de problemes possibles. Problemes sempre n'hi haurà, perquè totes les societats humanes són conflictives, per el que veurem després també, però si ho gestionem bé o no ho gestionem bé. Per tant, aquells valors de la democràcia tradicional, llibertat, igualtat, pluralisme, justícia, que són concepcions molt abstractes, perquè, clar, igualtat de què? És molt diferent si parlem d'igualtat de rendes que si parlem d'igualtat de drets nacionals
o de drets religiosos. Estem en un altre tipus, a vegades la igualtat es contraposa a la desigualtat, però a vegades la igualtat no es contraposa a la desigualtat, es contraposa a la diferència. Per tant, el trencar amb idees molt uniformes, molt homogènies. En definitiva, estem en societats molt riques i les estructures polítiques, els procediments, que les democràcies han sigut, com veurem, un avenç molt important respecte a les barbaritats que ha fet normalment la humanitat amb la relació, diguéssim, de les estructures de poder. Però, esclar, grinyolen en molts aspectes. Bé, aquests són els 5 problemes que els hi voldria dir al final. Però vull introduir... Bé, fem... Perquè vegin una mica, aquí no ens hi podrem entretenir, 30 segons, simplement per veure la complexitat de com s'analitza des del món polític, no des de la universitat o des del món polític, aquesta complexitat. Hi ha una miríada de corrents polítics que pensa en termes diferents. Si ens posem dins de cada un d'aquests corrents, no sé si es llegeix, aquests corrents del liberalisme, si pensem des del liberalisme a les democràcies, arribem a unes conclusions que són diferents que si pensem des del conservadorisme a les democràcies. Estem parlant tots de la democràcia, d'aquesta ampolla, diguéssim, però no la veiem des del mateix angle ni sobretot amb la mateixa càrrega normativa de què volem que sigui aquesta ampolla, diguéssim. Doncs bé, això és del segle XIX, aquestes famílies que hi ha aquí. Si anem avançant, veiem que els socialismes es bifurquen, hi ha uns revolucionaris, l'anarquisme, el marxisme, etc. Corrents democràtics, socialdemocràcia, el feixisme, estem al segle XX ja, feixisme i nazisme, el libertarisme, en fi, fixeu-vos que aquí ens hi podríem entretenir molt, analitzant i tal, això és una mica de xafarderia intel·lectual, com si diguéssim, no? Però és només per donar una imatge, per allò de les imatges, millor que xerrar molt, diguéssim, d'aquesta complexitat. Això per què ho cito? Perquè compte amb això, és un primer warning, diguéssim, un primer advertiment. Qualsevol d'aquestes teories, qualsevol, liberalismes, socialismes, anarquismes, conservadorismes, tendeixen a fer una sèrie de coses. Totes elles. Primer, sempre donen prioritat a unes preguntes determinades i no a unes altres. O sigui, fan una selecció d'allò que consideren que és el més important a resoldre. Per exemple, un socialista és, diguem, parlo en general, m'excusareu la manca de matisos, però és molt important la igualtat socioeconòmica. El paradigma, amb alguns socialistes, no amb tots, seria com una societat molt igualitària en termes de renta. Això a un liberal no li importa gaire. Si ho pensem des del liberalisme, el que ell tria és una altra cosa, és que hi hagin drets i llibertats i es puguin fer, encara que això provoqui una societat econòmicament més desigual. El que li preocupa a un liberal és una altra cosa que el que li preocupa a un liberal. I el que li preocupa a un nacionalista i el que li preocupa a un ecologista o un feminista, òbviament llavors hi ha interaccions, però és important que cadascú té una pregunta específica. Per què dic això? Perquè a vegades s'exigeix a determinats enfocaments, algun isme, que doni bones respostes sobre qualsevol problema. I això ja es veu que no anem bé. Per què? Perquè aquella tradició no està ben pensada, intel·lectualment no està ben elaborada, no està ben estructurada per contestar aquelles preguntes. Està ben pensada i ben estructurada per contestar unes altres preguntes, les que ell ha triat, però no unes altres. Per tant, clar, això és un problema pels partits polítics, perquè als partits polítics se'ls exigeix que tinguin bones solucions de qualsevol tema i que tinguin sobretot respostes sobre qual tema. Però és clar, el bagatge intel·lectual de cada tradició, i els partits veuen d'algunes tradicions més que d'altres, doncs esclar, això es ressent segons la pregunta que se'ls fa. Totes tendeixen a tenir un marc conceptual determinat, que du la seva.
la igualtat, això de les rentes, etc. Per una banda, el que un estat de dret funcioni, que això és sobretot una preocupació dels liberals, no dels socialistes, dels liberals, sobretot històricament. Després, donen prioritat a uns certs béns i valors, cadascú els seus també. Després, proposen solucions, però només per les preguntes, sobretot, que han triat, no per les altres. Per el que deia, les solucions d'una tradició que no està intel·lectualment ben armada seran solucions segurament dolentes. I finalment, interpreten o marginen les preguntes i les solucions que plantegen les altres tradicions. En definitiva, no hi ha cap concepció política que estigui ben estructurada intel·lectualment o analíticament per donar resposta a qualsevol problema. Per tant, estem sempre amb aproximacions parcials de temes particulars. O sigui, no hi ha una teoria política que doni solució a tot. Això és el món. De les teories polítiques més complexes que hi ha avui, la que crec que és més arquitravada, que és la de John Rawls, per exemple, dona resposta com a 4 grans temes, però en podem dir que n'hi ha com 10 de temes, de grans temes. Per tant, també és parcial, tot i ser molt matitzada. Bé, democràcia. Avui, potser a vegades sorprèn quan dic això que diré ara, i és que la paraula democràcia avui és una paraula amb prestigi. Quan en una discussió algú diu això no és democràtic, normalment és una crítica, perquè dona per descomptat, sense justificar-ho normalment, que allò hauria de ser democràtic. Doncs bé, la paraula democràcia té prestigi des de fa molt poc temps en el món de les idees. Des dels últims 150 anys, dit en números així a l'engròs. La majoria del pensament polític des de Grècia, la paraula democràcia és una paraula desprestigiada. O sigui, un sistema democràtic no era una cosa a imitar, sinó més aviat era una cosa a evitar, a marginar. Els volia introduir ara dos conceptes, però per no fer-ho molt avorrit, ho faré no des de la teoria política, que a vegades és una mica abstracta i tal, sinó des de la literatura, que és una cosa que tothom s'hi atreveix més, o sigui, que és una cosa que tothom llegeix, literatura. Hi ha dues coses que jo crec que per fer bons anàlisis polítics s'han de tenir en compte. La primera està narrada, que jo ho diré molt ràpid perquè és una cosa molt coneguda, està narrada amb la gràcia que tenien alguns grecs antics, que quan volien parlar d'un tema feien un mite. És el mite de Prometeu, que tothom coneix pràcticament. Recordeu que Prometeu tenia un germà que es deia Epimeteu, que vindria a ser com el germà una mica més tonto, diguéssim, de Prometeu, en què hi ha tota una sèrie d'éssers vius, i llavors Zeus, que és el jefe, com si diguéssim, de l'Olimp, llavors diu, aquests animals que hi ha per aquí, en aquest planeta, se'ls hi ha de donar alguns atributs, se'ls ha de donar uns atributs i tal. Llavors ho encarrega als dos germans, a Prometeu i a Epimeteu. Llavors Epimeteu, que era el més així passional, podem dir així, és el de Pandora, diu, ja ho faré jo això. I s'hi posen i Zeus els diu, això teniu que fer-ho abans de tal dia. Llavors es posa a fer-ho i llavors el seu, amb molt bon criteri, això sí, diu, tots aquests jo no vull que desapareguin, o sigui, han de conservar-se. Per tant, amb uns els faig forts i els forts es podran menjar els que són més dèbils, no? Ara bé, si ho faig només així, esclar, dintre d'una estona només hi haurà forts. Però als dèbils els donaré un altre atribut, i és que siguin més ràpids que els forts, i així puguin fugir. I els que no són ni molt forts ni molt dèbils, els permet volar, i així també es poden escapar, i així es manté. Va distribuint atributs a tots els animals. Però llavors resulta que quan arriba el dia que ja tenia que estar tot fet,
se li han acabat els atributs a Epimeteu, no? I llavors diu, bueno, i ara què faig? I demana ajuda al seu germà, que és Prometeu. Llavors Prometeu veu el desastre, diguéssim, quedava només un animal, que és la raça, els humans, l'espècie humana, sense atributs. Hosti, i ara què fem? Ja caduca, estem al deadline, ja és el dia de tal, i llavors Prometeu diu, bueno, però si no en tenim més, escolta, els hem de treure d'on sigui aquests atributs, tu. I llavors, bueno, el sistema és robar atributs divins i donar-los als humans. Llavors, Prometeu roba dues coses. Normalment es diu només el foc, no, dues coses. Roba el foc, en els déus, Hefest, que bé vindria a ser la tecnologia, dit molt ràpid, la capacitat de fer tecnologia, per lo bo i lo dolent, però tecnologia, i roba d'Atenea la saviesa, la racionalitat, diguéssim, de dir, bueno, si els donaré a aquests humans la capacitat que quan ells es plantegin una finalitat, sàpiguen trobar els instruments, els medis, per arribar a aquesta finalitat. I bé, llavors els dona això als humans. Llavors Zeus s'empipa molt i castiga Prometeu i tal, però això no ens interessa ara. Això li interessava a Prometeu, però ara no cal. Llavors, quan Zeus veu això, que li han robat, llavors diu, jo els hi enviaré, mira primer què passa, llavors passa que els humans efectivament saben fer tecnologia, saben fer armes, saben fer ponts, saben fer, en fi, s'aclareixen bastant bé la vida pràctica, però els humans, quan es troben grups humans així, etc., es fan la guerra permanentment, perquè no saben, diguéssim, relacionar-se d'una manera pacífica així. Llavors, quan Zeus veu el desastre que han fet aquests dos, llavors envia el seu emissari, que és Hermes, i els hi ensenya, això ho explica Plató, tot això que estic dient, ho explica Plató a un diàleg molt maco que es diu Protàgores. I Hermes, diguéssim, enviat per Zeus, els hi dona, diu Plató, la ciència política, és a dir, la capacitat de viure junts. Però resulta que, analitzant la història de la humanitat, Prometeu va ser molt més esplèndid que Zeus. És a dir, els humans ens aclarim molt més fent tecnologia que convivència ètica i política. És molt més escassa, podríem dir. Que ve a ser, aquest mite el cito, perquè ve a ser una mica el que diu Darwin. El que diu Darwin, és a dir, la història, diguéssim, de les espècies, la selecció natural, etc., doncs també es basa en això. També es basa en això. Som més, per evolució també ens ve la capacitat moral. La moralitat és anterior a la humanitat, que això ha sigut un coneixement, jo crec, molt interessant, diguéssim. O sigui, els micos fan coses morals, diguem-ho així. O sigui, fan moralitat, tu canvies el personatge i actua de manera totalment diferent perquè les relacions allò són diferents i el que normalment es fa en aquell grup és diferent que el que es feia en l'altre. És a dir, l'empatia, l'empatia com a base de la moralitat, això no és humà, això és previ. Bé, això s'ha de tenir en compte quan analitzem les relacions polítiques, perquè això vol dir que, tal com m'explica també una altra part de la literatura, que és el Gilgamesh, per exemple, que per cert ho faran al grec d'aquest any. El Gilgamesh o el rei Lear de Shakespeare, allà ens dona Shakespeare, per exemple, i Gilgamesh igual, perquè amb això són iguals, diguéssim, critiquen la falta de sabidoria pràctica del governant. De sabidoria pràctica del governant. És a dir, que amb les idees que ells tenen a priori quan governaven d'una manera, podríem dir, despòtica, no n'hi ha prou ni molt menys. És a dir, falta aprendre per la pràctica, no per la teoria, sinó per la pràctica, com millorar les coses. Bé, tenir en compte aquestes dues coses ens va bé per lo que ara veurem. Dit molt ràpid, els que pensen la democràcia normalment pensen en aquests tres valors.
Una bona democràcia és la que hi ha igualtat de ciutadania, tots els ciutadans han de col·laborar i han de participar en el... Hi ha participació política, o sigui, les decisions no les poden fer unes èlites i prou, s'ha d'imposar allò que vol la majoria, no la majoria de la població, sinó la majoria dels ciutadans, que a Grècia ja sabeu que era una minoria, era, en el millor dels casos, un 20%. De tots els que hi vivien, només el 20% eren ciutadans, això a mitjans del segle V. I després ha d'haver control polític, és a dir, que els propis ciutadans puguin expulsar, canviar, diguéssim, substituir en els dirigents si la majoria també creu que no ho està fent bé, etc. Això és el que els demòcrates els obsessionen, tres coses, que són aquestes tres. Els liberals, els socialistes els obsessionen unes altres, com per el que dèiem abans. La democràcia no sempre s'ha pensat igual. Hi ha l'aproximació grega, que ara veurem una sola cosa, perquè no tenim més temps, hi ha tota la tradició republicana que remunta a Aristòtil, o sigui, a l'època que la democràcia està ja una mica en crisi, i la democràcia moderna, que és l'enfocament liberal. Això seria un esquema que només vull que us fixeu en una cosa, que és el que està al mig, el quadret aquest que està al mig, que es diu assemblea. L'assemblea era la reunió de tots els ciutadans. En teoria, estava obert aquest 20%, els ciutadans, aquest 20%, i allà es prenien les principals decisions. Entrar en una aliança o sortir-ne, declarar la guerra o no declarar-la, canviar les lleis, etc. Però eren els ciutadans directament els que ho decidien, no hi havia representants, eren els propis ciutadans. Una cosa que acostumo a explicar també, que també sorprèn a vegades, és que no ens ha arribat cap autor grec, cap analista, cap filòsof, cap historiador, cap dramaturg, de tragèdies, que defensi la democràcia tal com funcionava. No n'hi ha ni un. O bé eren crítics, molt crítics, com Plató, que deia que això era irracional totalment, o volien salvar alguns aspectes però reformar-los. Quins eren els principals problemes de la democràcia grega? Això no ho dic per fer cultura, això ho dic perquè avui això té la seva aplicació. Podríem posar noms aquí de persones que parlen això. Òbviament era un sistema esclavista i que estava basat en l'imperi. O sigui, la democràcia grega d'Atenes, que és l'única que coneixem, una mica bé, no del tot tampoc, però una mica bé és l'Atenes del segle VI-IV. Doncs bé, era un sistema esclavista i a més un sistema imperialista, que tenia sotmeses a tota una sèrie d'altres ciutats que li donaven recursos econòmics i militars. Primer problema, destacat, no per mi, destacat per Isòcrates i per Tucídides, pels sofistes, els intel·lectuals, diguem-ho així, els analistes de l'època. Primer, la majoria de ciutadans són ignorants, no saben res de política i a molts no els importa, a més. Si tu els dones la capacitat de decisió, probablement decidiran malament. Per què? Perquè davant de determinades alternatives, A, B, C, D, serà difícil que sàpiguen calcular els costos i beneficis de cada una d'aquestes alternatives. I després, manca de temps lliure. D'aquest 20%, quants anaven a l'assemblea? Fàcticament, doncs molt pocs. Si aquest 20% venien a ser uns 40-45.000, doncs no arribaven a 7.000 els que hi anaven. Hi havia molt absentisme. Segon problema, el perill de prendre decisions a les assemblees. Les assemblees van bastant en contra de la racionalitat, diguem-ho així, o sigui, dels anàlisis freds davant de determinades qüestions. Per què? Això ho diu molt bé Tucídides. Tucídides jo crec que és el primer politòleg de la història, és el que va buscar causes reals, naturals, dels fenòmens polítics. Bé, a les assemblees hi ha irracionalitat, hi ha motivisme, es discuteix en calent, es contesta l'altre que és el teu enemic de tota la vida i per tant el que vols és que l'altre perdi i tu guanyar, independentment de si això és convenient o no és convenient, etc.
apareixen els demagogs, gent dotada d'una habilitat retòrica molt millor, diguéssim, molt superior a la mitja i que són capaços de presentar un interès particular com si fos un interès públic o un interès general. Heròdot, que és el primer persona que parla de democràcia, és el primer autor que anomena democràcia en el sistema de Clístenes, el sistema de l'Atenes del segle V, diu això: és més fàcil enganyar molts homes que enganyar-ne un de sol, que és una mica estrany, no? La condició és que estiguin junts, els molts. Quan estan junts, tu pots fer... Ara, enganyar-ne només amb un, diu, mira, tu, tal, això ja és més complicat, no? Perquè l'altre diu, bueno, ara aquest què m'està dient, no? Però tots junts, no? Això són crítiques importants contra la democràcia. Tucídides parla de la psicologia de grups, és a dir, que els grups no és la suma dels individus, un grup és una cosa diferent. Si heu anat a un camp de futbol, això és fàcilment comprovable. I un tercer problema important és el de la irresponsabilitat. Si tots prenen la decisió i aquella decisió es revela que és nefasta, ha sigut una mala decisió, qui és responsable d'aquella decisió? Quan l'ha pres tothom, no és ningú. Per tant, hi ha una manca automàtica de responsabilitat política. Aquestes... Bé, això ho podem passar. Aquests problemes, no gaire solucionats en la democràcia antiga pel que sabem, estan en la base de la mala premsa que ha tingut la paraula democràcia o el concepte de democràcia al llarg de la història. Això que només es trenca fins a mitjans del segle XIX. La causa del desprestigi està associat als problemes associats a la democràcia grega. Llavors venen els liberals. Revolució americana i Revolució francesa, sobretot l'americana, que és la important des del punt de vista de la construcció de les democràcies modernes. Aquests, quan guanyen una guerra de secessió, els americans van guanyar una guerra de secessió contra la principal potència d'aquell moment, que era Gran Bretanya, contra pronòstic, per tant. Llavors diuen, bueno, i ara què fem? Perquè tenim un país nou i ara com el construïm? Volem fer una democràcia? Es plantegen l'èlite política, Jefferson i Franklin i Madison, tots aquests, Adams. Volem fer una democràcia? I la seva resposta és no. Volem fer un sistema polític molt millor que una democràcia. Perquè la democràcia és l'antiga. No volen repetir aquells problemes. Era gent que, en fi, sabia llatí i grec, gent molt il·lustrada. O sigui que... Què volen fer? Tenen dos objectius, els liberals, dos objectius bàsics, i la democràcia la pensen des d'aquests dos objectius generals, que és, primer, drets individuals. La paraula drets ve amb el liberalisme. Drets individuals. Ha d'existir l'Estat? Sí. Per què? Perquè sense l'Estat no hi ha protecció dels drets. És una mica la guerra de tots contra tots, diguéssim. O sigui, davant de l'anarquisme, que ja creu que l'Estat és pervers per definició, la resposta liberal és dir no, és millor que hi hagi un Estat que no n'hi hagi. Perquè si no, jo no tinc drets. Jo vull que algú me'ls protegeixi. I això només es pot fer des de les estructures de poder, des de la força, des de la coacció. I després, però perquè hi hagi protecció d'aquests drets, aquest Estat no pot fer el que li doni la gana, ha de ser un Estat limitat. Llavors s'inventen, que això és la gràcia dels primers liberals, els primers els nord-americans, però després han vingut uns altres, s'inventen una sèrie de tècniques per tal de controlar el propi Estat. Farem un Estat que es controli. I fan tota una sèrie de principis, estableixen constitucions que recullen un conjunt de drets i llibertats de tots els ciutadans, la separació de poders, diuen el poder no pot estar concentrat perquè un poder concentrat, que alguns ho facin tot, immediatament es converteix en un poder despòtic, per tant hem d'estar, diguéssim, en diferents mans, que el poder controli el poder, això és el que diu Montesquieu. Ha d'haver-hi eleccions competitives, que es vagin renovant les èlites cada 4 anys o cada 5 anys, que aquests siguin els que facin les lleis,
no els que governin, sinó els que facin les lleis, a través dels quals els que governen governaran, però han de ser gent diferent, diguéssim. Tot ha d'estar sotmès a les normes, que això ja ho deia Aristòtil, ha d'haver-hi procediments judicials, no hi ha democràcia liberal, no democràcia seques, democràcia liberal sense independència del poder judicial, sense uns jutges que apliquin les lleis sense pressions, i aquí, en fi, això, sense pressions d'altres poders o d'altres sectors, i a vegades ells es van inventar també el federalisme, com una també separació de poders territorial, com una tècnica també per controlar millor el poder. O sigui, que territorialment no estigui tot concentrat en una capital, un Parlament sol i un govern sol. No, que n'hi hagi molts de governs i que n'hi hagi molts de parlaments i que es controlin entre ells. Bé, anem als problemes. Recollim els problemes un cop vist aquestes dues coses. Primer, que hem de pensar que la humanitat té una tendència a creure's. La ment humana és crèdula. La gent es creu les fantasies que la pròpia ment projecta. Les idees d'igualtat, t'enamores una mica de... Estem embruixats pel llenguatge, que deien els clàssics, deia Nietzsche i deia Wittgenstein. Estem embruixats pel llenguatge, ens deixem enredar fàcilment. Herodot. No només quan estem junts, sinó també cadascú ens deixem enredar, ens fascina el llenguatge, els discursos. Compte amb això, compte amb això. Primer problema, manca de democràcia a l'esfera internacional. Això és una dada, però actualment què ens passa? Home, doncs que hi ha potències que cada cop ho seran més que no tenen res de democràtiques. Però quan parlem de democràcia avui, parlem de democràcia liberal. Compte amb això perquè són dos conceptes diferents. Necessitem els dos conceptes, democràcia i liberal. Per què? Perquè la democràcia ens dona l'aspecte participatiu, igualtat, control i participació, però els liberals han pensat molt millor l'estat de dret. I l'estat de dret és diferent que la democràcia. Un estat de dret pot ser no democràtic i una democràcia pot ser no liberal. Podem fer un quadre de doble entrada, si tinguéssim més temps, diguéssim. Per exemple, en el segle XIX, la majoria de liberals no eren demòcrates, no volien una cosa com la Grècia antiga, no volien sentir parlar del sufragi universal masculí, només el masculí, no, per què? Perquè això era donar poder als pobres, i això seria l'acabós, seria el principi del final, aquests ignorants, aquests poc preparats, aquests incompetents, jo no vull que l'escola on decidir l'escola dels meus fills la decideixin tots aquests que no saben res. Per entendre, això era un típic discurs liberal del segle XIX. Estaven en contra del dret d'associació. Per tant, el dret de formar partits polítics, de formar organitzacions. Això va costar molt d'arrencar en el primer liberalisme polític. A base de què? De mobilitzacions obreres, sobretot, de l'esquerra, de partits obrers, de sindicats. Els sindicats eren il·legals, eren clandestins a la majoria del segle XIX. Això va ser arrencat i a partir de llavors, a partir de finals del XIX, primers del XX, depèn del lloc, al món occidental es parla de les democràcies liberals, o si voleu, dels estats liberal-democràtics, que és el mateix. Després s'hi han afegit altres etapes. Després de la Segona Guerra Mundial s'han afegit l'estat de benestar, l'etapa social, etc. Doncs bé, el primer problema, l'esfera internacional. Avui hi ha potències com Xina, com Rússia, que no tenen massa interès en això de la democràcia. I probablement seran potències cada cop més importants. El grup de Visegrad, que se'n diu, que són tots aquests de Polònia, Hongria, Txèquia i Eslovàquia, doncs que van començar amb un gran impuls de democràcia liberal als principis dels anys 90,
de ser proeuropeus, de voler construir una democràcia de molta qualitat, etc., a finals de la dècada, i sobretot en el segle XXI, han fet un gir totalment, fins i tot ho han teoritzat. I han dit, no, nosaltres no volem una democràcia liberal, nosaltres volem una democràcia il·liberal, ho diuen així de clar, o sigui, sense estat de dret, una democràcia no liberal. Això és el que diuen els dirigents de Polònia o d'Hongria actualment. Bé, això és un panorama que, en fi, es anirà estenent. Això són estats de la Unió Europea. És una altra de les fonts de crisi de la Unió Europea. La Unió Europea en aquests moments està en uns nivells francament lamentables de legitimitat. Penseu només en el que passa al Mediterrani i als refugiats, que no té política i quan la té és nefasta. Bé, per tant, aquest serà un problema que la democràcia en l'esfera internacional té moltes dificultats de que es traslladi. Jo crec que no es traslladarà. Però més important, possible solució, en el món internacional no seria construir una democràcia, que jo crec que té aspectes a la grega, o sigui, perillosos, sinó el que seria convenient construir un estat de dret internacional, per entendre'ns. És a dir, que hi haguessin tribunals legitimats i reconeguts per pràcticament la totalitat de democràcies liberals, que l'autoritat d'aquests tribunals s'imposés en els estats. Òbviament als estats això no els agrada, perquè la pèrdua de sobirania sempre és dolorosa, però això seria un mecanisme de solució. De fet, l'estat de dret és més important que la democràcia, en els estats i en el món internacional. Però en el món internacional encara s'ha de construir. Encara s'ha de construir. Segon problema, poders econòmics. Ja, la democràcia no està gens relacionada amb els poders econòmics. És a dir, els poders econòmics i financers. La quantitat de diners que es mouen cada dia és més important que el producte interior brut de França. Això és brutal. Això és brutal. I això no controla ben bé ningú, però sí que hi ha uns actors, que són els bancs, les entitats financeres d'inversió, que tot això prenen decisions i això condiciona les polítiques econòmiques dels estats. O sigui, aquests als quals nosaltres votem, pensant-nos que nosaltres el govern té com una acció, diguéssim, omnicomprensiva de tots els temes, això és fals. Això és fals. Què és el que va malament per la democràcia també? I no només per la democràcia, sinó pel progrés econòmic, la desigualtat. Això fins i tot hi ha informes de l'OCDE. Els països desiguals tenen problemes per créixer. O sigui, amb independència que la igualtat o la desigualtat ens agradi més o menys, des del punt de vista moral, perquè hi ha moltes teories de la justícia, no n'hi ha una, què és just i què és injust. Això podria ser motiu d'una altra conferència, diguéssim, que hi ha maneres diferents de... Hi ha concepcions que diuen, no, quan més igualitària sigui una societat, millor. I altres diuen, home, no, perquè això només ho pots crear coactivament. Això només ho pots crear suspenent llibertats. Si tu deixes llibertats, hi haurà desigualtat. Pots posar límits, però no pots posar, diguéssim, un constrenyiment molt gran, diguéssim. Doncs bé, amb independència del que un opina, si és just o injust una societat més desigualitària o menys, políticament, els estudis, els anàlisis de política comparada, per això insisteixo que quan parlem de fer polítiques redistributives, això també va bé per la democràcia. Això també va bé per la democràcia. I per l'estat de dret. Tercer problema, crisi d'estat de dret. Corrupció. Corrupció n'hi ha a tots els estats. En les democràcies liberals n'hi ha menys que en els estats autoritaris o totalitaris o en les dictadures, que no tenen cap control. Però n'hi ha. Ara, els índexs de corrupció no són els mateixos. Dins del món de les democràcies, hi ha democràcies que funcionen millor i altres que funcionen pitjor. Com sempre, els països nòrdics i Holanda estan a la Champions, diguéssim, juguen la primeríssima divisió de la menys corrupció.
el cas espanyol està clarament molt més enrere. El frau fiscal, el mateix, sempre hi ha frau, sempre hi ha un tant per cent de frau, però el cas espanyol també es calcula, això indirectament i amb tota la prudència, perquè per definició no hi ha dades, o sigui, és opac el tema, és com la corrupció, són temes bastant opacs, tothom ho oculta, però es calcula que el frau fiscal a l'estat espanyol és el doble de la mitja de la Unió Europea. Que és molt, Això és molt, o sigui, és més d'un 20%. Hi ha hagut retrocessos també en democràcies amb els drets i llibertats, hi ha hagut retrocessos amb la separació de poders, hi ha molta més, diguem-ne, conxorxa, diguem-ho així, entre els diferents poders. Els estats, també els democràtics, sempre tenen agendes ocultes, clavegueres, o sigui, coses que es decideixen i es fan i es donen pressupostos per fer-les, però que no passen pel control dels parlaments i dels mitjans, etc. Un bon estat de dret és el que minimitza això. És el que minimitza el frau fiscal, és el que minimitza la corrupció, etc. El retrocés de l'estat espanyol quant a estat de dret, jo crec que això és inevitable analitzar-ho. Aquí no m'hi estendré perquè no és el tema d'avui, però hi ha hagut un clar retrocés de les llibertats i dels drets. No cal que us citi exemples perquè estan a la premsa pràcticament cada dia i això afecta la llibertat d'expressió, això afecta a cantants, a llibres que es publiquen i no es permeten, en fi, a les escoles últimament, aquí al Vall Llobregat, en fi, o sigui, hi ha hagut un clar retrocés, ja no només amb el procés català, que amb això hi ha hagut molt, retrocés de l'estat de dret. Amb la qual cosa ens situem en el quart problema, que és democràcia i pluralisme nacional. La pregunta, que és una pregunta legítima, és: resulta legítim en una democràcia liberal obligar a la població, als ciutadans d'un territori determinat, en contra de la majoria, de la voluntat de la majoria d'aquests ciutadans, a romandre dintre del mateix estat? Això resulta legítim des de la perspectiva dels valors liberals i democràtics? O no? Bé, això és una pregunta que s'ha posat en el món de la teoria política sobre la taula en els últims 25-30 anys. No abans, tampoc. Abans sempre hi ha hagut les posicions nacionalistes, etc. Però avui hi ha una sèrie de teories de la secessió que justifiquen, com a mínim en alguns casos, que es pugui haver-hi una secessió ordenada i d'acord amb les regles. O sigui que les pròpies regles de la democràcia haurien de contemplar aquesta possibilitat. Això a qui afecta? Home, a les democràcies plurinacionals. Això afecta a Canadà, això afecta al Regne Unit, això afecta a Bèlgica, això afecta a l'estat espanyol. El Regne Unit i Canadà, que tenen una altra tradició del dret, que això és molt important, és la tradició anglosaxona, que és una tradició molt més flexible i molt més pragmàtica. El dret ha de servir per solucionar els problemes, no per crear-ne, per solucionar-ho. I si una llei no funciona, doncs l'hem d'adaptar al cas concret. En canvi, a l'estat espanyol bevem d'una altra tradició del dret, que és la francesa i alemana, que és molt més rígida, és molt més basada en els articles concrets i en la interpretació que fan dels articles concrets els actors judicials i els actors polítics, els parlaments. I això dificulta. No és casualitat que Canadà i el Regne Unit hagin permès un referèndum d'autodeterminació i en canvi això estigui prohibit a Bèlgica i això estigui prohibit al cas de l'estat espanyol. Bèlgica ho soluciona d'una altra manera. Soluciona amb un estat federal que funciona i a més amb el que se'n diu una democràcia de consens. Les democràcies de consens són aquelles que parteixen que no hi ha ciutadans a seques i prou, sinó que en les societats plurinacionals hi ha unes majories nacionals i unes minories nacionals.
I les minories nacionals sempre seran minories, no passarà mai al revés, que es puguin convertir en... Per tant, les institucions, els drets, els procediments de decisió han de partir d'un consens entre majories i minories. Per tant, ha d'haver-hi sempre un respecte i una protecció dels drets col·lectius, no individuals, col·lectius de les minories. Si no hi ha aquesta protecció, els valors de la democràcia liberal fallen. I això és una qüestió, una altra vegada, més d'estat de dret que de democràcies seques. O sigui que no és un principi només democràtic, sinó articulat, diguéssim, amb els estats de dret. Aquí, en el cas espanyol, doncs bé, això avui no en parlaré perquè no és el tema d'avui, però tenim dos problemes, no en tenim un, en tenim dos. Tenim un problema democràtic que fa referència a com una societat plurinacional ha de recollir en els seus, diguéssim, estructures bàsiques, les seves constitucions, etc., la voluntat de la majoria d'aquests territoris, el cas de Catalunya o el País Basc. Això és un problema de democràcia. El problema una mica del procés, jo no m'agrada reduir-ho a qüestions nacionalistes. Jo, molt nacionalista, francament, no em considero. Però demòcrata sí, i demòcrata i liberal més. Llavors, el problema és de com s'articula una democràcia dintre d'un context que és diferent que un context que és mononacional, com podria ser Noruega o Portugal, que tenen uns altres problemes, però aquest no el tenen, perquè és una societat molt més uniforme, molt més homogènia. Aquí tenim un problema de democràcia. Però tenim un problema que jo crec més greu, que és un problema d'estat de dret, o sigui, un problema liberal. L'estat de dret, sobretot, l'han construït els liberals, històricament. Tenim un problema d'estat de dret, tenim un problema de corrupció, però sobretot de separació de poders, que no funciona la separació de poders en el cas de l'estat espanyol. I dos, tenim un problema, a part dels problemes de corrupció i de frau i tot això que deia abans, tenim un problema també de poder judicial. No tenim un poder judicial ni independent ni imparcial, que són dues coses diferents. Són dues coses diferents. Quan dic poder judicial vull dir la cúpula del poder judicial. Vull dir el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, l'Audiència Nacional. El que és la cúpula, això té una gran, fins i tot, sociològica, podríem dir, connivència entre ells. I això no pot ser. Jo sempre recomano veure aquesta pel·lícula, que en anglès es diu The Post, que és el Washington Post, com es diu aquí? No sé, l'han traduït, l'han fet fa poc, Els papeles del Pentágono, exacte, els papeles del Pentágono. Per què? Explica un cas real, el Washington Post, que en un moment determinat, en unes condicions difícils, és un diari privat i bé, posa, diguéssim, critica d'una manera clara el poder executiu, en aquest moment de Nixon, i se la juga, podríem dir, se la juga amb això. Un surt de la pel·lícula sabent lo important que és per una democràcia liberal l'existència de dues coses. Una premsa lliure, que això ja ho deia Jefferson, és molt important que construïm un estat amb una premsa lliure que critiqui constantment el poder. Jefferson, segona meitat del segle XVIII. Doncs ho han fet. El sistema americà té molts problemes, però amb això és una de les solideses importants, que ojalà ho tinguéssim aquí, una cosa semblant. Llibertat de premsa, i que la premsa sigui realment independent, i dos, poder judicial independent. El poder judicial no el mana ningú. Trump té molts problemes amb el poder judicial actualment nord-americà, afortunadament.
I a la pel·lícula això també es veu. I li dona la raó a la premsa, li dona la raó al Washington Post, en contra de l'executiu, del govern nord-americà, que no és un govern precisament dèbil. Doncs bé, això són dos de les estructures que aquí no es tenen. Independència judicial, imparcialitat judicial i llibertat de premsa. Per tant, aquí tenim un problema d'estat de dret, de separació de poders, i tenim un problema, òbviament, de retrocés de les llibertats, que són dos de les obsessions que tenien els liberals. Per fer una postilla final, amb això acabo, que em sembla que estic massa... Vist el panorama actual del nostre context, bé, jo crec que hi ha conflicte per temps. Hi ha conflicte per temps perquè hi ha dues posicions molt separades, es pot explicar per què, però la dada és que estan molt separades, però el problema principal és que tots aquests que apel·len al diàleg i apel·len a bastir ponts i tal, home, jo en principi això del diàleg sembla bé, però a vegades funciona com una paraula màgica. O sigui que sembla que diguis diàleg i ja està solucionat el 80% del tema. Escolta, apel·lar al diàleg pot ser molt pervers, perquè moltes vegades apel·len al diàleg aquells que no volen que canviï res. Si no hi ha contingut, si no hi ha metodologia i si no hi ha calendari, aquestes tres coses, és com no dir res. És com no dir res. I jo no veig cap moviment des del poder espanyol, diguéssim, el poder de l'estat espanyol, i no importa quin partit mani, no importa, que sigui capaç de plantejar una bona solució, el qual vol dir una solució eficient i considerada més o menys justa, ja no dic justa, més o menys justa per les dues parts. Per què? Perquè és un problema, això ho he escrit a vegades en alguns articles, és un problema de cultura política. La cultura política dels partits espanyols és una cultura política afrancesada, jeràrquica, que quan pensa l'Estat no el pensa en termes liberals, el pensa en termes de dalt a baix, que l'important és el poder central i per sota poden haver-hi municipis i diputacions i autonomies, però que mai estan al mateix nivell. És una cultura política antifederal, Jo una de les coses que em vejo més, com faig conferències així en alguns llocs, és que quan tu discuteixes amb representants del govern, no sé, canadenc o belga o el que sigui, veus que darrere hi ha una cultura federal. És a dir, que els problemes no tenen una solució única, que és legítim que es vegi de maneres diferents el mateix problema, que les identitats són diferents i les identitats personals i col·lectives pesen, que la història importa, la història no és neutra, que el llenguatge que fem servir també s'ha de pactar, perquè els mateixos conceptes, com democràcia, com estat de dret, no signifiquen el mateix per tots els actors. És aquesta cosa, diguéssim, de dir, bueno, ja ens entenem i és bo que ens entenguem. Aquesta cultura política aquí està absent. Espanya ha sigut una mala còpia de França durant tota l'època contemporània. I aquesta manca de finès, aquesta manca de valors liberals i democràtics ben destil·lats, diguéssim, jo la veig completament absent en el món polític de l'estat espanyol. Per tant, jo no crec que això, en fi, el que deia abans, que hi ha conflicte per temps, que hi hagi ponts i que el diàleg fructifiqui d'alguna manera. Es podrien fer mètodes, potser que no parlin els polítics, que parlin més uns tècnics i després parlin els polítics, potser seria una via, no ho sé, però en tot cas no veig que això s'hagi de solucionar a la curta. Bé, jo ho deixaria aquí, que em sembla que he consumit masses minuts.
Si us sembla, tenim uns minuts per preguntar, comentar, debatre. Hola. Doncs sí, a mi una cosa que em preocupa té una relació directa amb el que comentaves de les democràcies plurinacionals, que trobo que en l'arrel del conflicte hi ha una pregunta epistemològica que li hauríem de donar resposta, que quina és realment la definició jurídica i inalienable de nació? És a dir, quin espai ocupa de forma que sigui jurídicament clara, qui la compon, quines són les característiques, perquè si no tenim clar realment què i què ocupa el concepte nació, és impossible resoldre el problema de les democràcies plurinacionals. Contesto o fem més preguntes? No sé, com vulgueu. Algú més pel... Sí? Serà més... Sí. Una pregunta molt curta. Quina seria ara la definició de populisme? De? Populisme. Ah. Algú més vol posar un problema sobre la taula? En aquesta metodologia que dèieu que cal a l'hora de diàleg, que està d'un diàleg, s'hauria d'incloure, o és correcte incloure límits o línies vermelles? A mi també m'agradaria formular-ne una. El cas alemany. Alemanya és un país de la tradició més forta jurídicament, no? Al costat de França, diguem-ho així, que va viure amb el nazisme, la dictadura, un trencament de l'estat de dret, etc. En el moment de reconstruir-se la República Federal, quins elements principals es van tenir en compte? Perquè l'experiència europea actual fa veure que, o sembla, no?, que aquests països de l'Europa de l'Est o Espanya, que han viscut una dictadura fins molt poc, els costa això de l'estat de dret, no? I en aquest sentit, veure què ha passat a Alemanya o com s'ha plantejat a Alemanya, sembla interessant. Algú més? Voleu... De moment fem aquestes 4 coses. Ferran, tu que ets tan obsessiu per la comparativa, no te'n demanaria solució. Com se combat aquest retrocés que erosiona l'estat de dret? Ja sé, el cas de l'estat espanyol no és equiparable, però cap no és equiparable d'altre, però tu sempre tens una mica una voluntat d'establir comparatives. Com s'ha batallat en d'altres llocs en contra d'aquesta evidència tan preocupant d'una erosió de l'estat de dret que porta pràcticament fins als límits del bloqueig i per tant de la incapacitat no només de sortir-se'n, sinó fins i tot, que és l'opció legítima plantejada actualment, sinó fins i tot la possibilitat de reformar-la, en la qual alguns encara hi somien. Jo faig jo? Sí. Bé, són temes també molt grans i faré una cosa una mica... Demano a priori disculpes per lo telegràfic o fins i tot una mica, podríem dir, barroer de la resposta. La primera pregunta, nació. No hi ha una definició unívoca de nació. O sigui, no hi ha una definició, això pot també sorprendre, no hi ha una definició de nació
que ni a nivell jurídic, ni a nivell polític, ni a nivell fins i tot acadèmic s'accepti d'una manera universal. Bàsicament, hi ha dues tradicions d'entendre la nació, que és la tradició, podríem dir, jurídica, que l'entén des de l'Estat, que és una nació. Una nació és simplement el conjunt de ciutadans que està sotmès a l'autoritat d'un estat. Per tant, hi ha tantes nacions com estats. Això és un enfocament. Quan parlem de les Nacions Unides, de fet, les Nacions Unides tenien que dir Estats Units, perquè són estats, però el copyright d'Estats Units ja estava agafat i per tant no es podia dir així. I després hi ha l'aproximació social de la nació, que no té que veure amb el poder estructurat, sinó que és simplement un conjunt d'individus que comparteixen una sèrie de característiques històriques, culturals, a vegades fins i tot lingüístiques o econòmiques, etc., que tenen una voluntat d'autogovern. Potser no d'independència, però sí d'autogovern, o sigui, de tenir unes estructures que algunes decisions les puguin prendre ells. Això és una definició estàndard. Amb aquesta segona aproximació social, el nombre d'estats i el nombre de nacions no són iguals. Hi ha estats que tenen més d'una nació i al revés, hi ha una nació que està distribuïda en més d'un estat, com els kurds, que estan distribuïts en 5 estats diferents. En uns treballs que vaig fer fa temps, com que aquesta segona concepció és una mica vaga, això de les nacions, vaig introduir uns criteris polítics, empírics, que entendre que un estat plurinacional que mostra que hi ha diverses nacions en aquell estat és quan, primer, dintre del món democràtic, això, liberal democràtic, primer, quan en les eleccions el sistema de partits dels determinats territoris és diferent que el sistema de partits de la globalitat. El sistema de partits espanyol és diferent que el català o que el basc. I un segon criteri que vaig introduir és quan dins d'aquest sistema de partits dels territoris hi ha com a mínim un partit secessionista. Això, diguem-ne que discrimina millor els estats plurinacionals dels que no ho són. Ho vaig introduir això en un article en anglès que tinc de l'any 9 o 10 o alguna cosa així. Una mica amb voluntat de precisar més, perquè aquesta pregunta és bastant repetida, consistent. Ara, una definició allò acceptable, això no hi és, i per tant forma part del debat polític, de les interpretacions que fa cada isme, que dèiem al principi. Populisme. El populisme, es parla molt d'això del populisme, però donaré la meva definició, que és molt breu. El populisme és democràcia sense liberalisme. És a dir, democràcia sense estat de dret. I això pot ser tant de dretes com d'esquerres, perquè l'estat de dret l'han atacat tant les dretes com les esquerres, que volen una democràcia veritable, com si diguéssim, no? I, bueno, Venezuela, per dir un lloc. Però també hi ha populisme de dreta, que és tota l'extrema. Amb els populismes hi ha treballs sobre això, tenen una sèrie de característiques, per exemple, que fan discursos apel·lant molt a criteris col·lectius, a tenir solucions fàcils de problemes molt complexes, són molt caudillistes, o sigui, pensar que una persona concreta és el que posarà ordre a tot aquest desgavell que hi ha, etc. Hi ha una sèrie de característiques que comparteixen uns i altres. Per mi m'agrada més aquesta democràcia sense liberalisme, democràcia sense estat de dret. Normalment no la dic, però com que aquí hem parlat una mica d'aquests conceptes, crec que es pot prestar a això. Un diàleg amb línies vermelles, preguntaves tu. Sí, clar, posar ja d'entrada línies vermelles o posar aspectes que tu ja saps que és una línia vermella de l'altra és com dir jo vull que fracassi el diàleg. Però al costat de les línies vermelles s'haurien de posar línies verdes. I si voleu grogues al mig, plan semàfor. Però també línies verdes, és a dir, anar a quines són els elements estructurals que preocupen a cadascú
i que es vol aconseguir, i que cada un entengui la posició de l'altre. Això és difícil, perquè el llenguatge a vegades està contaminat, per això que dèiem però jo si tingués que dirigir un diàleg amb voluntat d'entesa, una altra cosa és que ho facis fent comèdia, que dius, bueno, jo faré ara el diàleg, faré aquí el no sé què, però bueno, no tinc cap interès en arribar amb aquests impresentables amb una negociació i una solució compartida. Faig veure que diàleg, però de fet m'importa un pepino la... Hi ha gent que ho fa, això. Jo crec que no hi haurien d'haver-hi línies vermelles. Però si n'hi ha, contraposar-les amb línies verdes. I no fer comèdia, o sigui, anar als temes de fons. Ningú està plantejant solucions al tema de fons. Ningú, en aquests moments. El tema de com articular una democràcia amb un estat plurinacional. Per la formació professional, jo em llegeixo tots els papers, podríem dir, més elaborats, els de programa polític dels diferents partits, i la veritat és que és una decepció constant. Una decepció constant del que diu el Partit Popular o el que diu el Partit Socialista, el que tenen més elaborat, que és el que en diuen la Declaració de Granada, que és un document de l'any 13. En fi, allò no és... Li diuen federal, que estan per una cosa federal, però allò no és federal, i molt menys plurinacional. En absolut. O sigui, des d'allà mai solucionarem el tema. I a més, encara ho tindrien que negociar amb Ciutadans i amb el PP. Vull dir que això és realment molt decebedor. El millor document que hi ha, que jo conec, dels partits, curiosament no, però que després no ha servit de res, és un document que va elaborar la Fundació Campalans en el mateix any 2013, que també se li deia, no recordo el títol, però posava el terme federalisme en el títol. El van fer, però llavors el van retirar, perquè es van apuntar al paper del PSOE. La Fundació Campalans és una fundació vinculada al PSC. No em va fer ni cas d'ells mateixos, del que havien fet ells mateixos amb un grup d'acadèmics, etc. I allà hi havia una certa, també era, jo crec, escàs, diguéssim, però estava molt millor enfocat que no pas la cosa aquesta del PSOE. Però en canvi el tenen en un calaix. No sé si algun dia no hi ha cap indicador que digui que obriran el calaix en aquests moments. Més aviat el contrari. Però, vaja, no podríem dir... No hi ha ningú que realment vagi a la mare dels ous, diguéssim, o sigui, a l'arrel del problema. Dir, escolti, nosaltres tenim una societat plurinacional i nosaltres volem una democràcia liberal. Com fem congruent aquesta democràcia liberal amb la societat plurinacional espanyola? Això ningú ho està plantejant. Ningú ho està plantejant. Quarta pregunta. Alemanya. Home, van perdre una guerra. Això és important. Van perdre la Segona Guerra Mundial. Era un estat que ja era federal, o sigui que té una tradició federal des de la segona meitat del segle XIX, des del Segon Reich, i van construir un estat de dret que se'ls va barrejar en la crisi dels anys 20 i 30 amb la crisi, el que se'n diu crisi del parlamentarisme. I això va fer aigües de tot. Però clar, al perdre la guerra i guanyar-la als aliats, el plantejament que es fa de reforma després de la Segona Guerra Mundial, que el producte jurídic és el que en diuen la llei fonamental de Bonn, que és de l'any 49, era construir una democràcia de veritat, una democràcia liberal de veritat, tots els drets individuals, tots els drets amb separació de poders, amb divisió de poders federal, etc. I bé, des del punt de vista federal és un sistema que funciona, però no és plurinacional, Alemanya.
Per tant, quan jo sento alguns partits polítics o alguns fins i tot acadèmics espanyols que diuen no, Alemanya és un model per al cas espanyol, a mi se'm posen bastant els pèls de punta perquè pot ser un model per solucionar coses d'estat de dret, però no és un model per solucionar coses de democràcia perquè no estem parlant d'una democràcia plurinacional, sinó d'una democràcia uninacional. Funcionen molt millor altres models, com el canadenc, que també és federal i és plurinacional, o altres models com el belga mateix, que té elements que serien interessants de tenir aquí, perquè també és un estat federal i també és un estat plurinacional, però Alemanya no. Aquí hem tingut una dictadura, 40 anys, i després s'ha fet una transició a una democràcia, però sense ruptura, podríem dir, clara, com a mínim en alguns camps. I jo la cosa que crec que va ser un error, el principal error de la transició, és no fer una reforma del poder judicial. El poder judicial continua sent i tenint la inèrcia del poder judicial del franquisme, de la dictadura. Fins i tot els components del poder judicial, que molts són els nets, abans eren els fills i abans eren pares, fills, nets, diguéssim que es diuen igual, com si diguéssim, els cognoms es repeteixen, diguem-ne, dels membres del tribunal, de bona part dels membres del Tribunal Suprem, i per tant, si no hi ha un poder judicial, com deia abans, independent i imparcial, l'estat de dret està degradat d'entrada. Per tant, aquí no hem tingut vam tenir una guerra civil, la van guanyar els que la van guanyar i quan ha arribat la democràcia no ha sigut per ruptura, sinó ha sigut per reforma. Altres coses s'han reformat. Hi ha una persona que avui no està molt de boga citar-la, però que va fer molt bona feina, va ser Narcís Serra, quan va ser ministre de Defensa, va reformar el sistema militar espanyol. Els militars espanyols de l'època de la dictadura eren un desastre. Eren xusqueros, molts d'ells. Avui els generals espanyols parlen anglès, participen en missions internacionals, veuen món, diguem-ho així, i són equiparables amb altres forces armades. El poder judicial espanyol no és equiparable al poder judicial alemany, o al francès, o al britànic, o al canadenc, o al nord-americà dels Estats Units. No. És un poder judicial encara vinculat, per inèrcia, a tots els tics, a tota la cultura jurídica de la dictadura. I això és un preu molt fort que tota la societat espanyola està pagant. I la societat catalana, en primer terme. I l'última era retrocés de l'estat de dret. La pots repetir? És que no entenc els meus apunts. Sí. Com se combat? Ah, sí. Bueno, ja, esclar, com es combat? És que aquí hi ha dues dimensions. Hi ha la dimensió, podríem dir, històrica, al llarg del temps, i hi ha la dimensió vertical, o sigui, les institucions. La història i les institucions, són dues coses. Clar, ells han tingut una història, França, molt més propícia, començant per la Revolució Francesa, que és menys liberal que l'americana. Però, bé, van canviar moltes coses a França. Hi ha tingut gent que ha pensat bé. Per exemple, un autor que és interessant de conèixer una mica, encara que sigui, francès, que és Tocqueville. Tocqueville va als Estats Units i va anar a estudiar, li van encarregar fer un informe no de la democràcia, sinó del sistema penitenciari americà. I va anar amb un col·lega, amb un amic, s'hi van passar uns mesos per allà, viatjant pels Estats Units. Els Estats Units feia 40 i pico d'anys que existia només, més o menys com nosaltres respecte a la transició, més o menys. I va quedar fascinat de com funcionava allò que era molt diferent de la seva França natal.
I va quedar tan fascinat que va escriure un llibre, que actualment es publica normalment en 2 volums, perquè és molt gruixut, que es diu La democràcia a Amèrica, i allà insisteix en tot això, de lo important que és construir el que nosaltres en diem un estat de dret, o sigui, com les institucions funcionen perquè tal que els valors revolucionaris d'igualtat, llibertat, pluralisme, ciutadania, etc., es portin a la pràctica. Esclar, França té una tradició que si la comparem amb l'estat espanyol, tota l'època contemporània, té una història democràtica i liberal tristíssima. Tristíssima. Està ple de cops d'estat, està ple d'intervencions militars, de dictadures. Home, en tot el segle XX hem estat pràcticament la meitat sota alguna dictadura. Les primeres dècades amb una democràcia que, en fi, era corrupta i tenia molts problemes, les primeres dècades del segle XX. Esclar, la dimensió històrica, l'horitzontal, diguéssim, la tenim bastant malament en l'estat espanyol. La vertical es va construir, i s'hauria de ser just, jo crec, amb això, amb una voluntat, a l'època de la transició, una voluntat de ser un sistema homologable a les principals democràcies occidentals, sobretot europees. I hi ha coses que es van fer bé. Hi ha coses que es van fer bé. De la Constitució espanyola hi ha algunes regulacions que estan molt ben fetes. Per exemple, tot el capítol de drets i llibertats individuals sobre el paper. El problema de la Constitució espanyola és que en els seus moments, això que se li diu la Constitució del consens, us en recordeu la famosa paraula aquesta, la Constitució del consens, es va lograr perquè hi havia voluntat d'arribar. Llavors sí que hi havia voluntat d'arribar a acord. Però com que hi havia premisses diferents, a vegades els acords que es van plasmar en la Constitució es van fer a base de pujar el nivell d'abstracció, que això és una tècnica molt de filòsofs. Quan hi ha problemes, un diu que una cosa és blanca, l'altre diu que és negra, l'altre diu que és groga o verda, llavors, clar, es posen nerviosos perquè no estem d'acord, hem d'arribar a un consens normatiu. Llavors diuen, estem d'acord que és de color. Tothom diu, sí, esclar, és de color, però bueno, a la pràctica després les coses són vermelles o verdes o grogues i llavors té problema. El preu que es va pagar a la transició és que es va tirar per elevació, és a dir, l'ambigüetat. Hi ha molts articles de la Constitució espanyola que són ambigus. Ambigus, en termes més planers, vol dir que ningú sap què volen dir. És a dir, que cadascú pot llegir des de posicions diferents, d'acord amb els seus interessos, o les seves perspectives, o les seves identitats, o els seus valors. I això és el que s'ha anat desenvolupant en aquests quasi 40 anys, o 40 anys. El Tribunal Constitucional, sobretot els tribunals constitucionals espanyols des de finals del segle XIX, una mica des de la crisi recent de la democràcia, i en el segle XX, perdó, des del segle XX, finals del segle XX i del segle, el que portem del segle XXI, ha sigut tribunals constitucionals molt marcats per una ideologia molt nacionalista espanyola i han trencat les ambigüetats d'una manera clara a favor del poder central, a favor d'una identitat nacional espanyola molt forta. Els primers tribunals constitucionals espanyols tenien un nivell de qualitat professional molt superiors i eren formats per juristes, aquells sí que eren de reconegut prestigi. Per això diu la Constitució, els membres dels tribunals constitucionals seran juristes de reconegut prestigi. Els dels anys 80 i 3/4 parts dels anys 90, fins a finals dels anys 90, ho eren. I les seves sentències, des del punt de vista tècnic, són molt bones. Era el Tribunal Constitucional que estava dirigit per Manuel García Pelayo, per Tomás y Valiente, per Cruz Villalón. Tot això després s'ha degradat totalment. Actualment el Tribunal Constitucional, això del reconocido prestigio, això ha quedat així molt entre parèntesis.
el pes dels partits polítics posant els seus i negociant entre els dos partits polítics, PP i PSOE. En fi, són corretges de transmissió dels partits i fan sentències d'acord amb els partits. És a dir, hi ha hagut una degradació clara del Tribunal Constitucional en el cas espanyol, cosa que no ha passat a Alemanya o altres contextos com els Estats Units, tampoc, o Canadà. Canadà té un Tribunal Suprem, allà no hi ha Tribunal Constitucional, tampoc als Estats Units, però hi ha el Tribunal Suprem que fa de constitucional, entre altres coses, i aquí sí que, per exemple, cito el de Canadà perquè és el que és un estat plurinacional, i en l'any 98 va fer una famosa opinió, que en diuen un dictamen, traduiríem aquí, sobre si el Quebec tenia dret o no a secessionar-se del Canadà. Això li preguntava al poder central, al poder federal, al poder central canadenc, després del referèndum de 1995 que els secessionistes del Quebec quasi guanyen, van quedar 50, i pico % a 49, i pico %. És a dir, que llavors davant d'això es va preguntar al Tribunal, el Poder Federal va preguntar al Tribunal Suprem de Canadà si hi havia dret a la secessió. La resposta del Tribunal Suprem canadenc de l'any 98 és una resposta molt matitzada, que està fora de l'abast intel·lectual del Tribunal Constitucional espanyol, però molt a fora de l'abast, molt fora del seu abast, perquè adapta una perspectiva filosòfica del que en filosofia es coneix com el pluralisme de valors, que el seu teòric més important és Isaiah Berlin. I adoptant aquesta posició fa una, no tinc temps ara d'explicar-la, però fa una posició realment molt matitzada i que marca el terreny per possibles solucions, tot i que el Quebec ho té molt millor que Catalunya, perquè està en una democràcia molt més civilitzada, diguéssim, i està amb un reconeixement i acomodació del pluralisme nacional molt millor que l'estat espanyol. O sigui que, bé, no sé si... Això eren les preguntes, em sembla. Potser ja l'hora que és, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Ferran, per la interessantíssima xerrada i moltes gràcies a vosaltres per haver vingut. Esperem de veure-us d'aquí 15 dies.